seguim. Avui hem començat intentant fer aquesta aproximació que portem tres programes a passeig a pagès, que no sé si ens en sortim massa, és a dir, pagès, sostenibilitat, la necessitat d'alimentar-nos de coses que tinguem. I avui casualment tenim la sort de que ve la Pilar Codonya a parlar d'un llibre que li ha aconseguit un premi molt important. Pilar, enhorabona, gràcies per venir. Gràcies a vosaltres per convidar-me. És molt important el premi que t'han donat. Hòstia, em tremola les cames de tenir un autor tan important. Ui, apa. Ja els has fet 34, perquè he llegit que creia que estaves a punt de fer-ne 34. Soc del desembre, sí, soc del desembre. I de fet aquest premi és fins a 35, eh? He anat així una mica... Encara en tenia 33 quan vaig enviar el manuscrit. Tot s'ha de dir. I com es fa per fer un manuscrit tan important als 33 anys? Què has menjat de petita? No ho sé, però ostres, l'any passat la Laia Vinyes crec que en tenia 20 i pocs i també el va guanyar, Pol Guaix també en 20 i pocs ha guanyat Anagrama. Aquest premi no l'ha guanyat mai ningú per unanimitat del jurat. Pràcticament no l'ha guanyat mai ningú. Això jo no ho sé. A mi m'impressiona molt perquè... M'impressiona aquesta teoria de que hi ha tanta cosa per llegir que has de seleccionar molt, no? I aleshores... Si llegeixes gent que fa 100 anys que són morts i el llibre segueix sent potent, no falla mai, no? I en canvi, llegir un llibre d'una nena de 33 anys impressiona molt, no? I que et donin... El premi és important, el documenta. Sí, el premi és important i jo no m'ho esperava gens, eh? També t'ho he de dir, no m'ho esperava gens. Però... Al final llegeixes, una mica busques, no?, allò que t'interessa. És veritat que amb els clàssics o obres que tenen un reconeixement poder tens certes garanties, que evidentment amb autors més joves o més contemporanis potser no tens. I a més, no?, un autor mort que té l'obra acabada, ja saps que allò val la pena o no, no? Sí. Amb algú jove potser fa un llibre bo o un llibre que t'agrada i després en fa tres o quatre que et semblen terribles, no ho sé. Però al final és buscar una miqueta que t'interessa, no? És que s'edita molta cosa, és a dir... Moltíssima. Quan entres en una llibreria cada dia quedes impressionat. Deu ser molt aclaparador ser llibreter o ser periodista cultural, perquè hi ha moltíssim. O saber què has de llegir, no? Sí. Tu ets veterinària, a més. Sí. O sigui, no has estudiat filologia catalana ni... No. Pels pèls, també t'ho he de dir. Canvia una mica, no? Tenia molta vocació de veterinària, sí, no, però això és veritat, eh? L'altre dia em parlava amb la Gemma de 14 i li deies que jo hagués volgut fer Belles Arts, també, hagués volgut fer el que llavors em sembla que es deia literatura comparada, no sé com es deia la carrera. També em tirava moltíssim, però... tenia la vocació cap als animals, no tant una vocació d'anar a curar, de fer clínica, sinó d'estar amb animals. Jo volia estar amb animals. Hauria pogut fer biologia, també, no ho sé. Vaig fer veterinària. No haguessis fet aquest llibre, si no haguessis estudiat veterinària... Jo crec que no. I haguessis viscut en contacte. No. Potser hagués fet un altre llibre parlant d'animals, però així, com he pogut fer aquest... No, per descomptat, ni el títol hauria estat aquest, tampoc. Acabes veterinari i te'n vas a Cuba. De fet, va ser l'últim any de la carrera, eh? Era, no me'n recordo com es deia, era com una mena d'Erasmus, però en comptes de ser per Europa, doncs es feia a altres parts del món, i aquell any van obrir a Cuba. Em sembla que va ser l'única promoció que ho vam poder fer, d'anar a Cuba. I vaig anar jo i una altra noia, sí. I resulta interessant la veterinària a Cuba? Molt, sí, clar, era tot molt artesà, molt manual, però també hi havia gent molt ben preparada, tot s'ha de dir, que tenien... A Cuba hi ha grans professionals. Sí, estaven molt ben preparats. També de la medicina, per exemple, no? I llavors hi havia, clar, tota una manera de fer que aquí no estem acostumats, no es veu ja, evidentment les vaques sempre fora, en deien los potreros, en deien ells, dels camps, i els ramaders que sortien amb els cavalls i els llaços, si n'havien d'agafar alguna, era espectacular, espectacular. Només ho hem vist al cine, això. Sí, doncs allà també com els vaquers, però cubans, eren cubans. I tenien molta búfala, també. Bueno, era diferent. I després te'n vas als Estats Units. I després, sí. És una combinació... Me'n vaig als Estats Units perquè el que jo volia fer, en realitat no eren vaques, era fauna salvatge. I me'n vaig als Estats Units a un centre de fauna... a curar, doncs, sobretot rapinyaires, que era el que volia fer, eh?
jo volia curar rapinyaires, sobretot. I allà va ser divertidíssim, fins i tot ens va venir un cadell d'os un dia. I clar, també era un món molt diferent, no? Has dit un cadell d'os. Un cadell, sí, d'os negre, crec que és l'os que tenen per allà a Virgínia. Sí, sí, va venir un cadell d'os. Que, bueno, no sé si això sabrà greu algú que ho digui, però el vam haver de sacrificar perquè un cadell d'os no es pot curar, criar i reinsertar a la natura sense que representi un perill. I com que allà aquesta espècie d'os no està en perill d'extinció, doncs no es poden permetre el luxe d'anar guardant en captivitat els cadells d'ossos que arriben i es va haver de sacrificar. Bueno, per mi va ser terrible l'experiència aquella amb 20 anyets, terrible. En Joan Estarriola, que ha sortit ara d'aquí i que s'hi ha llegit el llibre, i jo no, perquè repeteixo com em vaig entrar ahir, parla del que la teva visió dels animals és molt interessant, eh? Que no fas una aproximació a Disney, ni fas una aproximació animalista, sinó que fas un tipus d'aproximació interessant. I ell ho diu, que ha sigut pagès i que viu a pagès. És que volia fer una aproximació de la gent de pagès, de fet, eh? Era... Això m'ho han dit molt, eh? No és un conte de Disney o no fas una faula o... No, és que no tenia cap intenció d'humanitzar-los, de donar-los atributs humans, no? En absolut. Jo volia aproximar-me a ells com si aproximava la meva iaia. A Mieres. Com si aproximava la teva iaia. Volia fer això, sí, sí, totalment, que és el que veig que fan, doncs també encara avui en dia moltes persones que viuen a pagès i tenen bestiar. Cada cop menys, eh? Però encara n'hi ha alguna. Això es t'anava a preguntar, on te'ls trobes, aquests, eh? N'hi ha pocs. Ara sí que és veritat que, tot i que difereix una miqueta, no? Però sí que hi ha molta gent jove que va al camp, intenta doncs, tenir un petit ramat en ecològic, costa molt sobreviure. Costa moltíssim i n'hi ha pocs que ho puguin fer, l'accés a la terra també és molt difícil. I a vegades són gent que ve de ciutat, a vegades són gent que ve de pagès, però normalment també la forma de relacionar-se amb l'entorn ja ha canviat. Ja no és aquella manera tan natural, tan quotidiana que tenien doncs això, els nostres avis, no? O en alguns casos fins i tot els nostres pares, de tenir quatre gallines, quatre pollastres, un porc... Bueno, i tenir animals per menjar, però com tenir aquesta cura, no?, de l'entorn i viure'l amb molt de respecte, també, perquè tot allò representava al final el seu dia a dia, la seva supervivència. La seva supervivència i una vida molt dura i que ratllava la misèria. Exacte, sí. Els pagesos que tu et refereixes, jo els he conegut per edat i era una vida duríssima. Sí, sí, de fet... Per això em van quedar tants pocs, perquè fins i tot eren ells mateixos els que esperonaven els seus fills a no seguir. Clar, anar-se'n a viure a Malianta. Sí. Malianta és el fruit de la gent de pagès que tanca la casa i es munta tanca la casa de pagès, es munta una caseta i treballa en una fàbrica de Banyoles. Exacte, sí, sí, sí. Sí, sí, molta gent també se'n va anar de Mieres a Banyoles, en fi, no? Van marxar a intentar viure vides molt més còmodes, perquè allò és veritat, ratllava la misèria moltes vegades. Però la pagesia que s'ha mantingut ha sigut una pagesia també molt castigada, perquè ha hagut de viure més pendent de la PAC i de les subvencions i de no sé què, és allò de... conreuar girassols i llavors no cullir-los. I això no ens porta al lloc, això. Sí, ha canviat. Clar, a més s'ha industrialitzat moltíssim i a més, doncs, si no produeixes molt, ara mateix és molt difícil viure d'això, no? Llavors has de tenir molta terra, has de tenir molt de bestiar. Per això que aquesta imatge bucòlica que tu expliques... Sí, sí, no, hi ha... No és Disney, però tampoc existeix, eh? No, cada cop... Bé, cada cop menys, sí, costa molt de trobar. I això, ja et dic, i ara el model que trobes, doncs potser sí que és això més de parelles joves que s'han instal·lat en pobles, en zones de camp. Neus rurals? Ja, és que no m'agrada gaire aquesta paraula, neus rural, eh? Per això que he sentit que a tu et diuen que no ets neus rural en alguna de les crítiques. Sí, però a mi em diuen això perquè sóc de Banyoles. Si fos de Barcelona potser em dirien neorural, no ho sé, o si fos de... Segur. No ho sé, de Sabadell. Però soc de Banyoles, però jo he viscut sempre en una ciutat, perquè Banyoles és una ciutat, serà petita, potser no és Barcelona, però...
I sí que és veritat que tenia els avis a pagès i fent de pagesos a més, però jo no m'he criat amb ells. Jo els anava a veure cada setmana. Llavors això de neorural, clar, és una cosa que a més diguem en un sentit bastant pejoratiu aquí, perquè parlem de gent que ha vingut de Barcelona i s'ha instal·lat aquí i tenim aquesta imatge de que han vingut a fer el hippie, alguns sí, però n'hi ha d'altres que ho han fet amb molt de sentit i que estan tirant endavant projectes que són molt difícils de tirar endavant. Mengem un pa de mieres que no ho veieix el patró de Neorural i en canvi ens ha salvat les qualitats. Uh-huh. El que escriuen de l'obra guanyadora, el que diu el jurat, que insisteixo, un jurat que decideixi per unanimitat donar un premi, feia un parell d'anys l'havien declarat desert aquest concurs, eh? Sí, l'any passat Ex Aequo van guanyar dues persones i aquest any, sí, sí, clar, jo no sé si això és habitual o no, és que no tinc ni idea, a mi em van dir això i dic que bé, no? Que bé que us hagi agradat a tots. Diu que destaca per ventall de personatges complexos i vivíssims que presenta per la mirada íntima i valenta sobre l'avortament i la maternitat. Sí, això els hi va agradar bastant, crec. Sí, perquè al final, mira, jo no sé, jo he fet diverses entrevistes i hi ha alguna gent que em diu és que dir això és spoiler, hi ha d'altra gent que ho diu obertament, ja ha sortit per tot arreu, vull dir, la personatge es queda embarassada. No llavors, facis spoiler, evidentment, si no ho vols. No, és que tampoc és fer-ne, eh? Però sí que a través d'aquest embaràs, diguéssim, ella comença a emmirallar-se amb les vaques, perquè regenta una granja de vaques, aquesta dona. I clar, si hi ha aquesta possibilitat de que ella no vulgui tenir aquest fill, no vulgui tirar endavant l'embaràs, no? Aquí estem parlant d'un avortament voluntari, que és un tema que és veritat que se'n parla molt poc a la literatura, molt poc. I, de fet, el tema de l'avortament, que ara mateix està bastant en boga, se'n parla bastant i hi ha hagut molta denúncia també per les dificultats que comporta i tot això, no? Mm-hmm. Però és veritat que sempre ens anem cap a un avortament que és molt més fàcil de comprendre a nivell social, que és el d'aquella dona que està tirant endavant un embaràs i de cop i volta no pot seguir perquè té una malformació en el fetus o és inviable, el que sigui, i ha d'avortar perquè allò no pot seguir endavant, no? Clar, això és algo molt senzill de comprendre per tothom, però una dona que es queda embarassada i que diu no, jo no vull seguir endavant, i més encara a certes edats, perquè evidentment amb 16 anys ho entén tothom, però a partir dels 25 costa bastant més d'entendre. És un tema molt tabú, que no se'n parla gaire, i és molt, molt més habitual del que ens podem imaginar, o almenys del que jo em podia imaginar quan vaig començar a indagar. I vaig dir, ostres, tu, és que hi ha moltes dones que han passat per això, per molts motius diferents, i un dels motius podria ser aquest, no? Que no volen ser mares. I això és difícil d'entendre encara avui en dia. No? És ser responsable posar fills al món, en el món que tenim? Això és un altre tema. Jo moltes vegades ho penso també, però tampoc crec que sigui un tema de responsabilitat o irresponsabilitat. Vull dir, la dona, la parella que volen ser pares i la dona que vol ser mare, sigui sola o en parella, el que sigui. Quina meravella, és una meravella. Però n'hi ha que no ho volen. El món que posarem en els fills que naixeran ara és un món envejable, és un món amb futur, és un món que té sentit. Ja. Sobretot el que fa patir molt és... Jo, sí, moltes vegades hi vas pensar i dius és que això no va enlloc, que això és destrucció. Amb una sobrepoblació mundial terrible, amb un desequilibri terrible. No em posaré a discutir el futur de la humanitat, però la responsabilitat de posar un fill al món avui precisament, no? Canvi climàtic, sortim d'una pandèmia, a Europa tornem a estar en guerra... Sí, jo pel que veig, no ho sé, això pel que veig doncs, a la tele i que se'n parla bastant als mitjans, la meva generació encara no s'ho ha plantejat massa això, però les més joves jo veig que sí que hi ha una preocupació important pel fet aquest de dir, ostres, jo és que potser m'agradaria tenir un fill, però és que crec que no m'atreveixo a tenir-lo, perquè com m'he de sentir, no?, posant una criatura aquí. El teu llibre no va per aquí, sinó que va... No va per aquí, sí que
Sí que hi ha algun apunt, d'ella, perquè ella és una dona que viu molt en contacte amb la natura, que es qüestiona moltes coses de l'entorn i es qüestiona també el tema del canvi climàtic. És veritat que és un apunt petitet, però sí que en parla, això de la natura no li fa cap bé la reproducció humana. Però és més en el sentit de la destrucció que fem, potser, que no tant en el sentit de sentir-se responsable d'aquella criatura, no? Que potser no... Algun dia, doncs, quin futur ha de tenir en un món així? La teva protagonista diu que viu arran de terra. Això ho acaba d'explicar el senyor que ha sortit abans aquí, que en el moment en què ens desvinculem de la terra que dominem com a pagesos, tenim una altra cosa que la pagesia tradicional, no? Sí, són uns models que o són sostenibles o no ho són. Per mi és la diferència. Una producció animal lligada a la terra és sostenible. I a més és necessària també, és la que ha conformat el paisatge que veiem cada dia, no? Els prats, els camps, tot això, l'herba creixia, el sembrat creixia perquè s'abonava amb fems d'animals o perquè els animals hi pasturaven i ho abonaven mentre pasturaven. Hi ha molts models diferents però poden ser molt sostenibles i a més això, conformar un paisatge que al final és el que venen els turistes a veure també, no? I és el que fa bonic el nostre entorn. Hi ha un altre tipus de producció que depèn totalment de combustibles fòssils perquè ha de portar menjar de molt lluny, perquè no tenim prou terra per fer-ne, perquè a més la terra que tenim és per abocar purins, però no per fer el menjar d'aquell bestiar, sinó per fer altres sembrats pels quals donen subvencions. Això és terrible. No? Llavors és completament deslligat, això està esparracadíssim. Sí, sí. Però tu guanyes la vida de veterinària. Sí. Com ho portes, això? Jo, clar, sí, treballo una miqueta amb tothom, en aquest model. Ah, vas començar treballant amb granges de vaques. Sí, sí. I vas haver de deixar córrer perquè... Bé, bueno, tampoc perquè pleguessin. Ara estan plegant moltíssim, els ramaders de vacú de llet. Però tots, també els d'engreix, hi ha molta gent que està plegant ara. Sí, els petits estan plegant molt. Plegant molt, què vol dir? Però és que hi ha poblacions d'aquí al Pla de l'Estany que fa 40 anys hi havia un centenar de pagesos, 50 anys, avui en queda un, dos. Sí, sí, com pleguen si només en queda un? Sí, no, clar, perquè molts dels petits van abandonant l'activitat, van abandonant, o es van... Clar, hi va haver, per exemple, una davallada molt gran amb les granges de vaques de llet. Sí. Molta gent que tenia vaques de llet va posar vedells per engreixar. Comprar els vedells, clar, ja no és allò un cicle tancat, Els vedells venen de França, de Lituània, d'Anglaterra, és igual. I t'arriben un grupet i els engreixes i els portes a matar i t'arriba un altre grupet i l'engreixes, etcètera, no? Molta gent va fer això, va reconvertir. Amb els porcs fan igual. Amb els porcs fan igual, normalment no venen de tan lluny perquè hi ha granges de mares que després treuen els porquets. Ara et faig servir de veterinària i tu has vingut aquí per la del llibre, no? No, bueno, ja m'agrada parlar d'això, per què no? Ja m'agrada. Però, bueno, vull dir que això, no? Clar, va haver-hi una davallada molt gran de vaca de llet i ara molta d'aquesta gent que està engreixant vedells també es planteja si val la pena o no. És complicat sobreviure. Molt complicat. Tornaria a dir-ho, la responsabilitat de posar un fill al món amb aquestes condicions. El perdre la pagesia... No vol dir només perdre un tipus de treball determinat, sinó vol dir perdre molta més coses, això. És a dir, sense pagesia, com quedarem al Pla de l'Estany? Ja, ostres, no ho sé, eh? No ho sé. perdona. No, tornem al llibre. Sí, sí, quina llàstima, veritat. En el teu llibre hi ha molt protagonisme del... Insisteixo, no l'he llegit i m'he hagut de referir a altres crítiques. Molta referència als animals i a la manera de tractar-los. Perquè parles... Em fa molta gràcia perquè... On era? No ho sé, em trobo parles d'una ovella, una ovella que no sé què, un gat que no sé què, un gos que no sé què. Sí, allò... Al final la protagonista viu rodejada de molts animals, domèstics i salvatges també, perquè també surten pitrojos i surten gavians argentats. Ah, sí, els gavians argentats. Sí,
I ella, d'alguna manera, ella sí que no només els hi posa noms, sinó que també té el seu propi criteri de quina és la personalitat d'aquells animals i per què, no? Doncs el gat que tenen aquesta manera de dormir quan una cosa no els interessa, de passar de tot, no? I ell això també ho troba molt envejable, pensa que és com el tope del mindfulness, això, no? De poder meditar. El gat, meditar. Dius que s'inspira, sí, en el mindfulness. Sí, bueno, en aquesta manera d'absentar-se i quedar-te tan absort en tu mateix que ni tan sols un estol de gavians argentats fent soroll allà al costat et pot destorbar del teu son, no? Diguéssim, un cop ja saps que allò no representa un problema, al gat li és igual, ja, que facin soroll, que facin el que vulguin. Després hi ha unes vaques també, que entre elles es criden, que doncs, per ella doncs, aquelles vaques estan vivint alguna mena d'història d'amor, no? I no poden estar separades. Al final, ella veu uns comportaments, no? I té el seu criteri de què està passant allà, però jo el que no volia és això, justament, que els animals estiguessin humanitzats o que hi hagués cap moment en què fos determinant que allò que feien aquells animals representava tal cosa. Perquè al final, que dues vaques es cridin, qui sap què es diuen i per què ho fan, i nosaltres hi posem l'emoció que ens suscita en aquell moment, perquè també empatitzem amb ells, gràcies a Déu, només faltaria, ja empatitzem prou poc, però una miqueta encara ho fem. I en el cas aquest, doncs, la Goja, la Montse, la seva sòcia, i fins i tot el treballador que tenen en la Min, doncs, hi empatitzen bastant amb els animals. O aquesta era la voluntat que jo volia transmetre. Em segueix impressionant que la relació amb com t'expliques i com escrius en funció de l'edat i de la formació. Què llegeixes? Ah, sí? Què has llegit a la teva vida? Què llegeixo? Moltíssimes coses i sovint no gaire bé. L'altre dia em deien... Per què ho expliques, que sense la literatura no tires? Sí, sí, sí. Jo, per mi els llibres són companys des de sempre, eh? Indispensables. He llegit autors que he llegit molt, doncs he llegit molt Milan Kundera, he llegit molt Natalia Ginzburg, i la gran majoria els he llegit poc. Un llibre d'aquí, un llibre d'allà, sóc moltes tolletes, i moltes vegades molt més ràpid del que m'agradaria. O sigui que tampoc els llegeixo tots massa bé. Em costa recordar-me'n moltes vegades, però m'agrada molt llegir, ho faig molt sovint. Creus que és important recordar el que has llegit o tot fa un pòsit que després és el que et permet tenir una literatura que et donen sí, el Premi no de Literatura Juvenil. No, juvenil, no. Documenta, en cap cas. Jove. No ho sé si és... Clar, per mi és impossible recordar tot el que llegeixo. És impossible. No, no, I alguns llibres, a més, t'acompanyen més i fas una lectura com més superficial o més per companyia, i d'altres doncs, potser t'hi pares més o se't claven d'alguna manera que... Però és veritat, clar, en el fons tot ha de fer un pòsit allà. Segur que sí. De fet, després d'escriure aquest llibre, vaig repassar, no sé, vaig anar a buscar la insuportable lleugeresa de l'ésser, de Kundera, que feia moltíssim que no l'havia llegit, i me'n recordava vagament dels personatges principals i poca cosa més. I repassant els últims capítols, hi ha un capítol que es diu El somriure de Karenin, dedicat al gos. I dic, ostres, a mi això m'ha d'haver calat en algun moment, perquè és que... Perquè el teu gos va per aquí, no? No pel gos d'aquesta novel·la, així com en general, no? Aquesta visió de la relació, sobretot, entre els humans i els animals, no? Fins i tot parla de Nietzsche i del cavall, i... En fi, no sé, que són coses que no te'n recordes, però com tu dius, segur que sí, han de quallar en algun lloc, no? I ara què faràs? Què faré de què? Segur estàs escrivint, no? D'escriure? Sí, sí, també tothom m'ho pregunta, això. No expliquis jo... el que no vulguis explicar. No em fa per res. Escriure, escriuré. Segur que sí. A més, m'agrada molt a mi escriure. I a més m'ho passo molt bé, també. Sí? Jo m'ho passo molt bé. Sí, sí, m'agrada. Sempre, perquè, per exemple, en Pep Navarro, que em sembla que és amic teu, explica que no és passar-s'ho bé escriure, sinó que és lluita constant sobre un nivell de perfecció a la que vols arribar. Sí, sí. I que això no surt solet. Un altre autor que m'encanta molt, que és Joan Bello, que jo pensava que aquest home s'ho deu passar molt bé escrivint, també l'altre dia va dir que per ell era una tortura escriure. I carai, per mi, jo m'ho passo bé, no sé. És que si no m'ho passés bé,
Jo tinc molta feina. Vull dir, si no m'ho passés bé escrivint, dedicaria el meu temps a una altra cosa. Si no m'absorbís... És que no sé si passar-s'ho bé és la paraula, però m'absorbeix molt quan una cosa... quan tinc una idea que m'atrau, doncs és molt absorbent per mi i dedico moltes hores a pensar-hi i no tantes a escriure-ho, però a la que puc m'hi poso, no? Si no, no ho faria. És que no ho faria. Inspiració i transpiració, que deia aquell, no? Doncs serà això, no ho sé. No ho sé. I ara un desafiament, no? És que un premi com aquest complica el segon llibre, eh? No em preocupa gaire, eh? No? Que bé. No, si faig un segon llibre, que espero que sí, perquè amb el bé que m'ha passat amb aquest, jo en vull fer un altre. Però no em preocupa gaire, el faré el que m'agradi fer o quallo fer en aquell moment i ja està. M'has de disculpar el meu desconeixement del llibre, però et deia a l'inici que un autor fa molts llibres i cada llibre té el seu interès, però l'autor té la suma de l'interès de tots els llibres. I per això m'estimava més saber com ets tu que... No, ja està bé. A més, també he parlat molt del llibre, presentacions, històries... Sí, n'has fet moltes, de presentacions. De presentacions n'he fet dues, i alguna entrevista, i ara en vindran més, i bueno... He parlat força del llibre, ja està bé. Fa 15 dies va venir en Joan Lluís, que em portava 62. Ostres, sí. Amb Junil a les Terres dels Barbes, no? Ostres, n'ha fet moltíssimes, aquesta home. Sí, es veu que li agrada. Sí. No l'he llegit, en Junil. En Pep Navarro també coincideix amb que no li agrada això. Pilar, moltes gràcies. Enhorabona. Gràcies per venir. A vosaltres. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. I a vostès, gràcies per tenir paciència de deixar-nos entre casa seva. Amenacem en venir la setmana que ve. Que tinguin un bon cap de setmana.